el programa despertador de 21 Radio. Bon dia, Caterina! Bon dia, com estàs, Caterina? Tinc l'Omicron, Cesc? Tens l'Omicron, sí, a dalt de tot. Sí. Jo també... Ara et sento millor, Hola, jo és que tenia això molt baixat. Vale, Ja estem començant lo de matí Hola. mañana. Que es nota, la màgia del directe, que aquí no fem ni proves de so, estem aquí... És que tenim una confiança cega en el nostre realitzador, Ferran Giovanni, que està aquí sempre a peu de canó, i el nostre col·laborador estimadíssim, Jonathan Fariñas, que té a la boca ni més ni menys que un plàtano. Matinal? Matutino? Bueno, Què? Matutino. Matutal. un plátano de matutano. Matutano. ¿Qué tal? Buen día. El campeón. Aquí con mi primo Lucas, tú sabes, comiéndonos un manguito. Sí, és una miqueta igual que vosaltres, eh? ¿No viste este vídeo? No. De Sí. Wellington Q. Hombre, un manguito clásico. ¿No lo sentit mai, Caterina? No. Hòstia, però això és primer de meme, eh? Wellington Q es el campeón. Aquí con mi primo Lucas, tú sabes, comiéndonos un manguito clásico. Mira, plomba. Mosegadeta al mango. Toma. Qué bacanería es estar en el campo disfrutando y coreando con un corito sano, tú sabes. Mira la mata full de mango. Moltes gràcies, este vídeo. Bueno, Bueno, Caterina, escolta, primer que tot, avui us porto una secció jo. Ahir me l'has Ah, sí? portat tu, vam parlar de Boys Don't Cry. Boys Don't Cry, de l'ocàs, de com seria aquell home? De Brandon Tina. Brandon Tina. Però avui, ara parlem. Primer que tot, anem a presentar la careta del matí mañana. Me penso que ha canviat una mica esta careta. Ha canviat una mica la careta. Creu que podríem... És que ara és impossible, però haguéssim pogut entrar, haguéssim pogut parlar Ai, i entrar mare. i assentar-nos al sofà com los Simpson. Saps? Fer un tipus d'edició, però da igual, això ja és Per la fumada. pròxima- És fumada, sí, estic d'acord. Ferran m'ha fet cara d'ets tonto, ho soc. Jo a les perdona. 9 del matí, com a molt, puc pensar lo justet per sobreviure. Bueno, avui parlarem dels Simpsons. Del Simpson. Parararara. Los Simpson. Com els dieu vosaltres? Això t'anava a dir perquè, en principi, era The Simpsons, Yes. però aquí van començar a dir-se Los Simpson Ah, com a tal, Sí. saps? I ja fa molts anys que és Los Simpson. Però quan jo vaig començar a veure la sèrie, jo recordo veure Los Simpson. Simpson. És a dir, Simpson. sense la S final. Vaya, le diría Los Simpson. Los Simpson. Los Simpson. Los Simpson. Los muñequitos esos que tienen todos hepatitis que son amarillos. De fet, Maya flipa sempre de que, rotllo, porta tants anys emitint-se. Perquè, clar, jo anava a dinar a casa seva quan, què devia tindre? No sé, 7 anys i miraven Los Simpsons. Encara continua esta sèrie. Home. I a dia d'avui, enxufes Neox a les 2 de la tarda o a la 1 Continua allí. a veure, potser enganxes 15 minuts de publicitat, com és normal, però si tens sort potser enganxes Los Simpsons, no? Jo tinc Movistar Plus i tinc la Fox i Comedy Però fan a la Fox? Celtran i ho fan, i estan els capítols 9, temporada 36, crec que és. A Disney, Déu-n'hi-do. crec que estan a Disney Plus també, no sé si els nous, però vaya locura. També te dic, jo soc jo soc partidari a que quan algú s'està morint, si vol morir en dignitat, deixar-lo morir. I el Simpson no creu que ja fa anys Què que potser... va? No! Què va? Jo he vist... Mira, Home, jo t'he de dir que de nous capítols he vist poc, eh? jo he vist... Fariñas, tio. Jo me vaig veure la temporada 30. Fa poc va fer un capítol del LOL. Del Clar, LOL, però és del que LOL, jo del vaig LOL. veure jo vaig veure la temporada... Del LOL. Crec que és, Del crec que és LOL. la 30 o la 31, no ho sé ara, que estava a Fox, i me la vaig mirar, i, tio, hi havia coses superactuals. De fet, parlaven de Trump en aquella època, És del veritat. Trump. Vull dir, i té punts que te fa molta gràcia. O hi havia un sobre el canvi climàtic, ¿vale? Republicans i demòcrats, com sempre que fan esta broma, y els demòcrates tots dient, ay, hay que hacer iniciativas verdes, estaba la típica hippie, el típic no sé qué, Vale. y els republicans dient, bueno, ¿cuántos árboles se pueden matar por día? ¿Sabes? Y está molt guai. Els senyors blancs dient, però una nuclear,
¿cuánto contamina? Y dicen, pues como si te quemaras en Amazonas 20 veces. Decía, excelente. Excelente. Vull dir, té temes Bueno, ja, d'actualitat, sí. ho tracta. Però, no sé, l'humor ja no és el mateix que les primeres temporades, tio. Sí que les primeres temporades tampoc tocaven molt... Bueno, sí que es tocaven a vegades temes de societat, etc. Però eren més problemes atemporals. Però sí que a mesura que han anat creixent, Los Simpsons s'han anat ficant més en temes d'actualitat. Inclús I en política, sobretot. Sobretot. Inclús hi ha un episodi que Lady Gaga coneix a Lisa Simpson. Sí. Hi ha un episodi que Donald Trump mort. És veritat. Justament a l'abril de 2025 o algo així. Què dius? O algo així crec que era. Esperem que... Esperem Ojo el que dius. sí. Cacho, Aquesta mira. predicció sí que es Ojo el complisca. que dius. Cachabrina, tú vas contra mí. Sí, voy contra ti No, porque no, ahora tus gorras valen más por culpa de los aranceles que has puesto. No, Katerina. No. You are wrong, Katerina. You cannot say that, Katerina. Vos l'imagineu? De fet- Donald Trump aquí al De debat. fet, Donald Trump va dir, No. a campanya va dir que a Springfield se menjaven les mascotes dels És immigrants. veritat! No, a un debat en Kamala Harris va dir, you know, Springfield, they eat dogs. I quan va dir, they eat dogs, la cara de l'altre va ser com a, Què? què acabes de dir? I va dir, yes, lo he visto Los Simpson. They eat dogs, they eat their own dogs. Brutal, tio. En fin. Filipinos. Bueno, no venim a parlar de l'home que estem sentint de fondo, no venim a parlar de l'estimadíssim, però depèn de qui, Donald Trump. Venim a parlar del Simpson. Vale, nois? Primerament, vos porto, intentem, vale, si voleu, arribar a un consens de quin és el vostre personatge preferit. Vale? Uf. No sé si en teniu algun molt marcat. Jo tinc un secundari, molt secundari. Molt... L'actor secundari, Bob. Ralph Bigun, d'algú és Ralph? A mi el que em mola Jo molt de m'hi Ralph Ralph. és que Ralph, i això Ferran ho sap perquè crec que ho hem parlat inclús en este programa abans, s'apareix a Psyduck. Què? Sí, Psyduck, el Pokémon. El Pokémon Pato, que ara Ferran m'ho Que ficarà fa així una també, foto. fa així també. Que fa... Ah, Psyduck és igualet que Ralph Bigun. sí. És igual. Són la mateixa persona, tio. I me fa tanta gràcia. És que són la mateixa persona, tio. És una... Bueno, Amazing. lo mateix monigote groc, no persona, però ja m'enteneu. Psyduck La forma, no? i Ralph Bigun. La forma... És que a sobre... El caràcter. tot Psyduck així. és igual de tonto que Ralph... Bueno, no, impossible, però... Igual especial que Ralph Bigun, segur que sí. Mira que guapo. No, està guapíssim, està guapíssim. Bueno, quin és el teu personatge preferit, Joan? Bueno, si el sabeu vosaltres, m'agradaria saber primer el vostre, eh? Si no, jo dic el meu. Jo dic un que me va agradar molt i que ho tinc molt marcat, que no sé, el més, però a mi el que feia de home que estava boig que es pensava que era Michael Jackson, Com? no sabeu qui és? Mira, Ferran diu que sí al cap. Sí, és a Homer... És veritat. Dels pocs personatges que es mor de veritat a la sèrie. Ell, lo que toca el saxo, Molt bé. i Encias sangrantes. ai, Déu meu, lo que treballava a la central nuclear en Homer, Grimito. Grimito, que es tornava loco, que al final... Per la Mira, soy jovencillo, toco esto, I la va palmar. Boníssim. I són, És veritat. crec que són els tres No, únics. no, i també mor Qui mor, la dona de... Claro, evidentment, la dona de Ned Flanders. Sí. De Ned Flanders. I son pare de... son pare de Smithers. Smithers. També va morir. O sigui que 5 personatges. Bueno, i a la mesura que ha hagut de passar la sèrie segur que més, però... Hola, soy Troy McClure. Este també. Però sí, hi ha un moment que canta, inclús, este personatge que dius tu. Sí. Sí. I jo no sé si ara estava viu Michael Jackson, Sí. perquè crec que li va ficar veu Michael Jo Jackson. crec que sí. Pot ser, Perquè sí. sona igualíssim. No sé si Ferran mos ho pot buscar. Si mos ho troba, seria el millor realitzador de la història. Bueno, Bueno, Ferran te Pues fa... a mi el personatge que més m'agrada ha sigut este, però com a continu, el que més m'ha agradat sempre, el que més gràcia em fa, saps qui és? qui? Apu. Apu! Apu. M'encanta. Te mola Apu! Ets M'encanta. d'aquestes persones. Senyora Homer. Buah, a mi senyora Homer... Senyora. Un dia li va dir a Marge Simpson, senyora Homer. I saps què passa? Que són tan masclistes als Estats Units que els immigrants, la gent que no és d'Estats Units, perquè se representa que Apu no ho és, se ho pot arribar a creure que la senyora de Homer és la senyora Homer. Claro. És impressionant. Senyora Homer. I Apu
Apu Molt bon m'encanta. personatge, Apu. M'encanta. Molt bon personatge, Apu. Caterina? A mi, jo diré dos personatges, Com, sí, espera, un momentet. però Com és el cognom de Apu? Apu Nahasapat Melitelion. Apu... Déu-n'hi-do, no? Nahasapi Impaitu. l'arribaria algun moment a la sèrie? Sí. Perquè, sí? Segur que sí. No me'n recordo. Un aplauso per a l'actor de doblatge que va tindre que dir això. Manjula. La so de la Manjula, també. Manjula. Gran Pues personatge. justament, a mi un personatge que m'agrada és l'actor secundari Bob. Jo trobo que els Oh. capítols que sortia l'actor secundari Bob eren molt graciosos. Eren bons. Perquè és com una assassí en sèrie superxungo, però a la vegada és molt patós. Sí. És molt graciós. Home, és que té o un sigui, peu que és un 154, tio. I el pèl i tot, o sigui, és molt graciós. I trobo que els capítols que sortia pues, eren molt interessants. Sí, eren mítics, de fet, tots són mítics. A mi, saps qui m'agrada d'ell? El de la nova generació, que ja té un No ho fill. sé. Ah, el Vendetta! Vendetta! Uah, és Però brutal. a mi em fa gràcia sí. que fa. Vendetta, farfala. Farfala! Farfala, Vendetta! Farfala, vendetta! Farfala! Hosti, tia. Sí. I després l'altre és un personatge que crec que mai... És que no ho sé perquè jo no he vist tots els capítols, però no sé si... Però mai té com... Mira. És un personatge completament pla. O sigui, no té... No, és, o sigui, no passa mai res. Senyor Topo. No, Ah. en la loca dels gats. Oh! Que va, que era oficinista. És que no ho sé, no hi, dic, ara potser hi haurà un Hi ha capítol... un capítol que conta la història, sí. Hi ha un episodi que diuen que era Pues jo sempre oficinista. l'he vist tirant gats, Sí, saps? no. Vull dir, No, clar, no. em fa molta gràcia. Perquè I tiegat, sí. Le ha puesto no sé qué a que no puede tirar un gato por encima de la casa. La loca de los gatos, molt bon personatge també. Però bueno, veig que de moment ningú ha dit lo meu preferit. Krusty el pallasso. que Barney és- Stinson. És el que està buscant Ferran. Ah, de este fet. que ha sortit. Però, Ferran, tinc tot el que vas a buscar ara ho tinc en vídeo, preparat per a nosaltres, perquè el primer que vull que fiques... Mira, Ferran, decidís tu l'ordre dels vídeos, ¿vale? Ferran... Aquí tenim el nostre... Te juro que se m'havia passat pel cap, és este. molt bo. Sí, sí. Fica-ho, per favor. No se puede. Vamos, que no se puede. No se puede. Cletus. M'encanta. Cletus és una mescla entre la comèdia totalment estúpida i la comèdia inesperada, ¿vale? Per exemple, este vídeo que tens seleccionat, Ferran, el primer, pot ser una clara mostra. Pasaré con su hija. Será la boda más fina de toda la comarca. Cletus, tira una pared para que pueda venir Diabetes. Acércalo a la ventana para que pueda darle pellizcos. Siempre supimos que Mari algún día sería una Mari. Por eso la llamamos Mari. Les ponemos nombre a nuestro hijo según lo que creemos que le va a pasar. ¿Verdad, apuñalado en Chirona? Ya veremos quién apuñala. Que xungo. És bo en garbo. Després, també tenim d'este mateix episodi que és quan Bart està a punt de casar-se amb una de les seues filles, un momentazo també perquè també moltes vegades Cletus te pilla en la guàrdia baixa. ¡Wow! ¡Brandine! ¡Un jovenzuelo le ha ofrecido a Mari una vaca! ¡La Virgen, la Virgen, la Virgen! ¿Qué ocurre? Según nuestras tradiciones pueblerinas, al ofrecerle una vaca a nuestra hija, le has hecho una proposición formal de matrimonio. ¡Esto exige echar un baile! ¡Sóplale una canción de amor! ¡De amor! ¡No guarra! Cletus és boníssim. Que de fet, Cletus està casat. Ho sabeu? Però no és cap secreto que en qui està casat és Sant Germana. De fet, ho Ah, diuen sí, eh? no només una vegada, sinó que dos. Ferran, fica Germana. ¿Quieres tú, Cletus, tomar a Brandine como... Un momento, ¿sois hermano y hermana? Nosotros somos de todo. A veure, passa el següent. A veure si el mateix. No, un altre. Però este no és, perdoneu, és que no els he enumerat bé. Tampoc. No, és que no s'has numerat directament. No, Sí, no l'he numerat. Este. Cletus, ¿por qué se ha aparcado la de mis viejos? Ya lo sabes, porque también son los míos. Lo mancho. Totalment gratuït. Home, sí.
I, bueno, en el Sant Germana, o la seva dona, pues tenen moltes aventures com... Se'n riu abans de veure-ho. Només de pensar l'vídeo que ve ara se'n riu. És que és tan tonto de vegades, saps? Fica engendrado. Lo meu preferit. Falta de esa niña. Lisa tira de penalti y todas las demás le dan $1. ¡Es el colmo! ¡Su hija lleva toda la tarde fallando! De eso nada. Su hija juega sucio. Señor, he engendrado un zopenco, un burro, un no sé qué, un niño perro y una cosa con cara humana y cuerpo de pez al que llamamos Kevin. Pero mis críos no juegan sucio. Un paleto no me da clases de fútbol. Señor Paleto, pa' usted. Senyor Quan diu, Paleta. he engendrado un no sé què, No, el millor és el... el Kevin. Torna a ficar, per favor. És boníssim. Per favor. Engendrado. Falta de esa niña. Lisa tira perro. de penalti y todas las demás le dan $1. No sé què. ¡Es el colmo! ¡Su hija lleva toda la tarde fallando! De eso nada. Su hija juega sucio. Señor, he engendrado un zopenco, un burro, un no sé qué, un niño perro y una cosa con cara humana y cuerpo de pez al que llamamos Kevin. Pero mis críos no juegan sucio. Un paleto. Señor Paleto, para usted. Pa usted. Ui, vale. És molt bo. I per acabar també, estic entre engendrau i hombre o tortuga. Tots. ¡Le ha regalado a esa cerda un tratamiento de belleza y a mí nada! ¡Manicura! ¡Pedicura! ¡Exfoliante! Tranquilo, solo te ha quitado un par de pulgas, no pasa nada. ¡Necesitamos refuerzos! ¡Cletus, cobarde! ¿Eres hombre o tortuga? Aquí tiene la respuesta. Triqui, triqui, triqui. Aquí tienes la respuesta. Triqui, triqui, triqui. Ai. I en connexió a l'últim vídeo que us porto, vull fer una petita reflexió, i és que per què mos fa gràcia Cletus, no? O milers de personatges dels Simpsons? És evidentment perquè la sèrie és boníssima, però també, en la meva opinió, sabeu que jo sóc un defensor fidel de mirar les sèries en versió original. Ho he dit més una vegada. Però crec que el doblatge dels Simpsons està extremadament ben fet. Crec que és dels millors doblatges que he sentit mai. De fet, ara m'he recordat una escena que hagués tingut que portar també, que estan a la platja uns quants banyant-se i tal, no? I a la versió original pues, surt gent així i tal, banyant-se, no sé què, no sé quantos. A la versió castellana estan banyant-se i molestant-se i de fons se sent «Ai, que te pillo! Ai, que te pillo! Te pillo! Te pillo!» Que dius... Això en cap moment... Això me sona. En cap moment... És el segon. A veure si el podem sentir. ¡A que te tiro! ¡Te tiro! Has vist? I això al capítol original no estava per a res. Però ells van dir, escolta, aquí n'hi ha dos paios fent castells. te tiro. I deixen pinzelladetes, no? Com... Cletu, què eres? Hombre o tortuga? Aquí tiene... Es que sobre... Aquí tiene la respuesta. Aquí tiene la respuesta. Triqui, triqui, triqui. Pues bravo, yo me traigo el sombrero. Y vull que aquí, al de matí mañana... Aquí tiene la respuesta. Triqui, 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 triqui. Torna a ficar. És que diu, aquí tiene. No, o sigui, mira. ¡Cletus, cobarde! ¿Eres hombre o tortuga? Aquí tiene la respuesta. Triqui, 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 Aquí triqui. tiene la respuesta. No diu ni tienes, no? Evidentment, doncs perquè Cletus parla així. Però bueno, esteu d'acord amb mi quan vos dic que sempre hi ha hagut una guerra mitiquíssima entre el doblatge espanyol i el doblatge mexicà. A excepció de Fariñas, els altres tres que estem aquí a la sala som catalans. Evidentment, bueno, al paper som espanyols, cadascú que sentia com vulgui. Ojo que papá es de José Luis. Però podem arribar a ser una mica parcials en este tema perquè la nostra llengua és la catalana. Per tant, demano, per favor, que en la parcialitat més absoluta que tinguéssim, intentéssim decidir entre aquestes escenes que ens ficaran ara què és millor, si el doblatge espanyol o el doblatge mexicà. ¿Quieres que te lo diga yo?
Hermego, ¿sabes cuál es? A ver, José Luis no pot participar perquè ja sabem que votarà. ¿Qué pasa? ¿Que no te gustan los españoles que votemos No, por sí. España? ¿Eh? Claro, los catalanes Porque pueden votar. ¿Tú qué has dicho que eres? ¿Tú qué has dicho que eres? ¿Tú qué eres? ¿Eh? Yo soy de Roquetes. Español. Vale. Que no es lo mismo que Roquetas, ¿eh? Croqueta. Exacto. Croqueta. Però bueno, va, anem a escoltar diferents escenes en espanyol i en mexicà. I hem de veritat, fiqueu l'empenyo i separeu els colors i anem a veure si podem trobar quin és el doblatge rei. A veure. Homer versus Homero. Homero És que li Simpson. diuen Homero, bueno, da igual, va. Duelo de doblajes, a veure. Me preguntaba si Dios existía. Ahora ya lo sé. Existe. Soy yo. No eres Dios, Homer. Recuerda, papá, la gloria siempre es pasajera. ¿Qué? Que gloria vana, florece y no grana. Nah. Papá, tú ahora piensas que eres feliz, pero eso no dura eternamente. Más que eternamente. ¿No ves que conseguir todo el tiempo lo que quieres hará que a la larga te sientas insatisfecho y desgraciado? Retirádmela. Papá, ahora no estás con los canteros. Aquí no hay lacayos, te cumplan todas tus... Siempre dudé de la existencia de Dios. Ahora sé que existe. Soy yo. No eres un dios, Homero. Recuerda, papá, la gloria es pasajera. No, Teme a los idus de marzo. no. Papá, sé que eres feliz ahora, pero no va a ser para siempre. Todo es para siempre. No entiendes. Tener siempre lo que quieres con el tiempo te dejaría insatisfecho y sin alegrías. Llévense a esta niña. Papá, ahora no estás con los magios. Aquí no hay lacayos que obedezcan tus órdenes. Vale. Primera. Los magios. Los magios. Los magios. Què us ha agradat més? Això no ho sé. No ho És saps? que, claro, jo sempre l'he vist en castellà, llavors, pues, no sé. A mi m'agrada més en castellà. És que vos anava a dir que en castellà... Podem recuperar-la en castellà, per favor? El nostre estimadíssim Ferran Jovanias. Piensas que eres feliz, pero eso no dura eternamente. Ahora ya lo sé. Existe. Soy yo. Soy yo. I m'agrada com marxa en va rotllo. No eres Dios, Homer. La manera en què li diu rotllo... Tio, estic hasta els collons de tu. No eres Dios, Homer. O sigui, jo per Són a mi... matisos. Sí. Són matisos estic de Bueno, d'acord. i que també la veu de Homer a Mèxic és com molt greu. I jo trobo que Homer, vull dir, és un personatge com més graciós. Llavors, tenir una veu tan greu, trobo que lo fa més serio, sí, no? Vull dir... Li lleva la part divertida, la part més còmica. Sí. A mi és que, claro, és que estic d'acord amb vosaltres. Estic d'acord amb vosaltres. Per tant, 1-0. 1-0. Anem a veure... Cervista, contento. Anem a veure la segona. Tengo una idea. Podemos jugar para pasar el rato. A ver, yo hago el sonido de un animal de granja y ustedes me lo tienen que adivinar. Es un cerdo. Tío, una vaca. Es un pony. No, una cabra, una de esas cabras que son hembras. No hay cabras hembras. Una cabra hembra es una oveja. Ella lleva razón. Usted alucina. ¿Y a usted qué le importa? ¿Que qué me importa? Oigan, tengo una idea. Juguemos algo para pasar el tiempo. Yo hago el sonido de algún animal y ustedes tratan de adivinar cuál es. Es un cerdo. Una vaca, hermano. Un caballo. No, una cabra. Una de esas cabras hembras. No hay cabras hembras. Es una oveja. Creo que tiene razón. Están lurias. Ahora, ¿tú qué sabes? ¿Qué dijiste? El que dijiste... Anaven bé, És anaven ja... bé. O sigui, el so m'ha semblat més graciós, lo del so de la cabra o del que sigui que estiguem fent, però... Estic d'acord amb tu, Caterina. I de fet, Però anaven sí bé, que és veritat que el que diu Otto Sí. és molt més graciós En castellà. És més realista que s'acaben barallant, no? La escena de te contesto, mos peguem, bum. És bastant més realista en castellà que no passa en mexicà. Igual. Anem a la següent. Sí, yo necesita un trago. ¡Hola a todo el mundo! Hola, Dr. Nick. Doctor Nick, el comité de disciplina ha recibido varias quejas sobre usted. De los 160 gravísimos cargos, el más preocupante es el de haber practicado operaciones a vida o muerte con cuchillo y tenedor de una marisquería. Los limpié muy bien con la servilleta. Maltratar cadáveres. Llegó antes cuando condujo por el carril para 4 ocupantes. ¡Hay un loco con un bisturí en la sala de urgencias! ¡Exige ver a Medicastro! Medicastro. Hola a todos.
Veamos. Dígale al doctor Nick cuál es su problema. Me corren hormigas por las piernas. Estoy descentralizado. ¡Deme un sedante! Cálmese, boludo. Va a producirse un fallo epidérmico. Veamos. Bien, los síntomas que describe apuntan a un Osius eruptus. Es un mal trastorno. El esqueleto trata de salirse por la boca para escaparse del cuerpo. Da gusto oírle. Caramba, amigo, Prou. cómprese un trago. Para, Ferran. A la versió mexicana, el doctor no és argentí. Per tant, directament... No, fora. Eliminadíssims. Per favor, la gràcia d'este doctor és que és argentí. Hola, todo el mundo. Ja, però... Sables. Doctor Sables. L'han Doctor millorat. Sables. L'han millorat. Doctor Sables. Doctor Sables. Pero... Sables. Destacan realizar una cirugía mayor. No, Ferran. En español, ¿cómo se decía? Doctor Nick. Doctor Nick. Señor, se va a provocar una insuficiencia térmica. Térmica. Uf, este es mitiquísimo. Que le estreches la mano a... ¿Cómo se llama? Roscoe, el capataz de la siderúrgica. Y va a enseñárnosla para que veas de primera mano a auténticos obreros americanos trabajando con total entrega. ¿Y para qué puñetas quiero ver eso? Lo agradecerás en tu noche de bodas. ¿Qué estoy haciendo? Escuchad, quiero que ahora saludéis a los Simpson. El mundo entero se ha vuelto loco. Ven, que tienes una esquirla en el pelo. Ay, quítamela. ¡Paso, que voy ardiendo! Papá, ¿por qué me has traído a una siderúrgica gay? ¿Y qué sé yo? Esto es una pesadilla. No. Estáis todos locos. ¡Aloca tú, calva! Mi hijo no podrá escapar. Todo el mundo es gay. Oh, Dios mío, ¿qué pasa ahora? Trabajar y juguetear. Quiero que estreches la mano de cómo se llama usted. Roscoe. Roscoe dirige esta fundidora y nos va a mostrar la planta para que veas a los hombres más rudos del país haciendo lo que saben hacer Rudos. mejor. ¿Y para qué quiero ver eso? Me lo agradecerás en tu noche de bodas. Oigan, atención. Quiero que saluden a mis amigos los Simpson. ¡Hola, Simpson! ¡Ay, ahora resulta que todos son locas! ¡Ay, que te estés quieto! Tienes una chispa en el cabello. ¡Ay, quítamela! Aquí viene lo bueno, jóvenes. Papá, ¿por qué me traes una fundidora gay? ¡Ay, no sé! ¡Eso es una pesadilla! ¡Todos están enfermos! Sí, y no es gripe, gordito. ¡El mundo se volvió Paloca tu calva. ¡Ay, Dios mío! ¿Qué está pasando ahora? Trabajamos y nos divertimos. Nah. Fora. Bueno. Fora. Fora. No, en això... No, acaba això. Fora. Jo crec que ha sigut un 4-0 de manual, Jo en això... Sí. Jo en això acabava ja. I en això acabem la secció, així que... Llàstima que no hem pogut comentar el momentazo de... Bueno. Loca tu calva! Bueno, nois i Ja noia. comencem el pròxim dia. Adeu. Hasta después. Adeu. De Matí Mañana.